Veïnat del Firal. Aquest veïnat del Firal, mica a mica, ha prosperat. Fixeu-vos si de seguida, carro per cotxe han canviat.
Que no te gires, que salga, vas a salir. You like how many food? Carrer Migdia! A vos, faraons, que fins aquí les portades del carrer Migdia heu arribat, us acompanyarà el drac, que mai us havien esperat. Per així, poder passar les festes tots plegats. Molt bé!
Home, si surts aquí darrere sí que t'obrem. Sí, no, la botiga s'ha de sospechar. Devo sospechar.
Aí está planal.
treus premi no treus premi. Però si fas una cosa que la pots vendre, que queda bé, o que la vens en el mateix poble, però aquí comprarà banderetes. Ja. Thank you.